Hi ha moments que semblen un final. L'últim dia de classe, l'últim examen, el dia de la graduació. Però, i si no són el final? A la UPC heu crescut. Heu fet connexions que us han canviat per sempre. Heu descobert coses per primer cop. Us heu equivocat alguna vegada. I també heu après que el coneixement no avança en línia recta. Creix, evoluciona, es transforma, com una espiral que avança i es redefineix a cada gir. El vostre camí va començar com un petit punt i gairebé sense adonar-vos-en, aquell punt s'ha anat convertint en una espiral en moviment constant, oberta, infinita. Heu acabat una etapa del vostre aprenentatge, però això no ha fet més que començar. Teniu tot un món ple de reptes al davant i la UPC continuarà aquí, impulsant-vos. Us volem ajudar a avançar, a continuar aprenent, a trobar oportunitats per desenvolupar el vostre talent, per transformar idees en impacte. En cada nou gir de la vostra espiral ens hi trobareu. Tota una comunitat que us acompanyarà, us impulsarà i us farà sentir sempre com a casa. Perquè això no era la meta, era el punt de partida. Uniu-vos a UPC Alumni Més, una connexió que mai s'acaba.